El Vilafranca i el Vilassar de Dalt han donat el tret de sortida a la temporada del grup 5 de tercera ref. El conjunt local s'avançava des dels 11 metres, penal clar amb aquesta estirada de samarreta i Quero Bian feia el primer del partit quan encara no s'havia arribat al minut 10 al municipal de Vilafranca. Els locals ampliaven el marcador amb aquesta jugada d'estratègia rematada del central Reche, que picava el lateral de la xarxa. S'arribava amb aquest 2-0 al descans, avantatge doble per al conjunt entrenat per Ivan Moreno. Al minut 75, Carmona donava vida al partit per al Vilassar amb aquest gol, però els 3 punts es quedaven per l'equip de casa en aquesta primera jornada. Al municipal de Tona, els locals donaven la sorpresa davant d'un dels conjunts cridats a lluitar per l'ascens, joc directe des de l'àrea pròpia amb aquest servei de porteria i Dídac Serra situava el primer a l'electrònic en el límit del descans. Ho celebrava amb ràbia el jugador de la Unió Esportiva Tona amb aquest bon colpeig a mitja alçada. El Sant Andreu es volcava per aconseguir l'empat, però el Tona volia segellar els 3 punts en l'estrena tercera i en el temps afegit s'assegurava la victòria amb aquest golaç des de la frontal de Marc Roquet davant les mirades incrèdules dels jugadors andreuencs. Canvi de peu i Roquet ajusta la pilota al pal esquerre de la porteria. A Riudarenes tots els gols es van succeint els primers 45 minuts. El filial gironí es va avançar amb 2 dianes. La primera, aquest cacau de Karim des de la frontal de l'àrea al minut 19. No s'ho ha pensat 2 vegades el jugador blanc i vermell i només 5 minuts després, Joel Roca connectava aquesta centrada, girava el coll per superar el porter Mourín i doblar l'avantatge a l'electrònic. Molt bones sensacions de l'equip d'Axel Bizuete en la primera mitja hora de joc, però fregant el descans, la Monta situava el definitiu 2-1 al marcador amb aquest gol des de l'interior de l'àrea de Fabio Osorio.